El ple del mes de juliol, que tindrà lloc aquest dijous, anirà carregat. Hi haurà 32 punts a l'ordre del dia comptant-hi les propostes de resolució. La intervenció ciutadana anirà a càrrec de l'Associació de Veïns del Segle XX, que demana millores per al barri. 5 dels punts que es tractaran tenen a veure amb la gestió de l'aigua i els tràmits per posar en marxa l'empresa pública, anomenada Terrassa Cicle de l'Aigua EPEL, que ha d'entrar en funcionament el mes de desembre. Un d'ells és l'aprovació del reglament de l'Observatori de l'Aigua, un òrgan participatiu i consultiu que es reunirà trimestralment per fer un control públic del servei i també per elaborar estudis i informar la ciutadania. També es votarà la modificació dels estatuts de l'EPEL i els estats de previsió d'ingressos i despeses. En aquest sentit, l'equip de govern remarca que no es modificarà la tarifa de l'aigua vigent, invariable des del 2014, i que els ciutadans no hauran de fer cap tràmit quan la gestió canviï de mans. Aquesta, doncs, és l'aposta de Ciutat, que pretén, a més, un conjunt de mesures al llarg del seu cicle que permetin la prevenció i reducció també de la contaminació, la millora de les masses d'aigua i de l'estructura i el funcionament dels ecosistemes hídrics. La participació ciutadana i la transparència, la garantia permanent del subministrament suficient, de qualitat, equilibrat i equitatiu per un ús sostenible i, finalment, una gestió eficient i econòmicament viable. En d'altres qüestions, l'ordre del dia també contempla l'aprovació de les beques per a recerca, que aquest any s'amplien de 8.000 a 18.200 euros. I pel que fa a les subvencions per a projectes de cooperació al desenvolupament, aquest any 22 projectes rebran 400.000 euros.